Escolti, això s'ha de fer abans de tocar la gralla. De veritat, Perdó, la tenora. Un dia que et vas escurar la gola i, noi, te l'estan recordant. Horrorós, Sí. Tenia un monstre dintre. Home, exacte. Estava intentant sortir. Com el monstre d'avui. Avui porto un monstre. I ja tenim una nova tradició, per cert, que s'afegeix, perquè és una secció això que incorpora nous detalls, que a l'hora del cafè és quan s'escapen més coses de la boca. Sí, senyor. Ho sàpigues. Això s'ha de saber, al Molt tanto. bé. És propi dels catalans, Sí. Avui un drac. Un drac. El de Banyoles. Molt bé. Era evident, no? Sí, i tant. Tocava parlar-ne d'aquests, que sempre parlem de coses molt rares i no ens fixem en allò més nostrat. No, sempre parlem del monstre o del monstru. O de l'Albert Serra de Banyoles. Exacte. En la categoria, també. Entra com a monstruari català. Com a monstruari català. Però sempre parlem del llac Ness, etc, quan aquí també tenim els nostres monstres i els nostres dracs. I més desconeguts que els altres. Ara. Anem al Pla de l'Estany, que ja és prou desconegut, una comarca que es van inventar la setmana passada, com aquell qui diu, que té diverses coses destacables. I ara vindran amb les vegueries. Espera't. Ui, espera't. No, però el Pla de l'Estany seguirà sent el Pla de l'Estany, No canviarà res. D'allà no els treu. No. Vale. No, Té d'acord. dues coses interessants al Pla de l'Estany, un garito on fan còctels molt bons i el drac de Banyoles. Descripció policial del monstre. Color verd, escames, 4 o 6 potes, depèn de qui el vegi, 15 metres de llarg, ara m'enteneu de per què hi ha el dubte de 4 o 6 potes. Esclar, és que si no faria panxa. A veure, si té 4, li has de posar un monopatí a sota, pel mig, perquè si no la va arrossegant la panxa i això és horrorós. Alè tòxic que destrueix els camps de conreu i treu foc per tots els orificis del cos, incloses les orelles. Lo matamos, lo comemos. Pues això és el que feia ell. Es menja els bous de 3 en 3. Atenció, perquè es menja els bous de 3 en 3, però persones només duren una. Això és curiós, eh? Li agrada degustar els éssers humans. Suposo que sí, que sí. Exacte. Atenció a aquesta definició que en fa l'historiador Lluís Constans. No són només 3 paraules, però jo crec que ho defineix molt bé. Fantàstic. Era extraordinàriament horrible. Jo no ho havia sentit mai, Home, això, el senyor Constans el duria veure, eh? Segurament se'l no veu algun esglaiat. dibuix. Sí, perquè això és de por. Es va fer famós a finals... Atenció, perquè hem d'anar molt enrere, eh? A finals del segle VIII. Carai. És quan es té constància de l'aparició d'aquesta bèstia infernal. El tio s'ho menjava tot, bestiar gallines, gent que anava a matar-lo, etc. Fins que algú del poble, que ja se sap com és la gent de Banyoles, va pensar que la millor solució era donar-li un cop al mes un nen petit perquè se'l mengés. Molt ben pensat. I així els deixaria en pau. Solamente lo he comido igual en Cervera. Els De nens niño? petits, Bueno, escolti'm... Finíssims, eh? Finíssim. Ben tallat. Costelletes, Boníssim. Doncs Té així... gust de cabrit, una mica. Esclar, Un nen és que com petit, més petit millor. sí. Mira, ahora hace un momento lo estaba hablando mi marido con mi hijo. Con su hijo. El niño lechal. Ai, per favor. El niño lechal. Sí, senyor, Està que exquisit. el talles amb un plat, cru i tot, eh? Total, que pensaven que portant això un nen petit al mes, doncs els deixaria en pau. Però Molt ja bé, sabeu... sempre surt l'espavilat, eh? Sempre, sí. Per què no li donem la filla d'algú? Que ja ho tinc. El solter del poble ho ha dit, això, eh? Clar. Però ja sabeu tots, ja ho hem estat dient, que la carn de nen petit és molt llaminera, Sí. i el drac va començar a demanar més i més nens. No sabem si parlava, però algú va intuir que volia més nens. Això és que vol més nens, el típic, l'exaltat, no? Un dia va passar per allà, mentre aquests de Banyoles anaven perdent fills a punta pala, va passar per allà un senyor anomenat Sant Mer. Sant Mer. Que té nom de disc de chill out. Correcte, sí. Cafè Mediterrani, Sant Mer. Sant Mer. Doncs Mer, M-R, el tio ja era sant en vida, eh? Alerta, que això és molt interessant, eh? Sí. Tenia poders per veure el futur i un cant tirant peixos que no s'acabaven mai. Què dius, ara? O sigui, era en Doraemon. Era un sant. O sigui, anava alimentant a les tropes amb aquells 2 peixos que Molt treia bé. el canti cada cop que ficava la mà. O sigui, un canti que disparava peixos. Disparava peixos. Cora, que Sí, divertit. senyor. I tenia aigua, a més, suposo que salada. Per això. Sí. En fi, no sé si era molt útil. En serio, dice. De veritat. Tot això és veritat. Total, que el tio va passar per Banyoles, Sant Mer, i va dir: què passa, que només veig ossos de nens pel terra? Clar, això li va sobtar una mica. Li van explicar allò del drac, i el tio el va anar a buscar, directe. Li va posar una bufanda. Sí. Atenció, bé, a veure, no és una bufanda, és allò que té un nom que es posen els homes sants, sabeu allò, i que porten els mossens penjant del coll. Sí. Ara no em surt la paraula, però... Bufanda, bufanda màgica. Abrigar. Sí. I el va portar a la plaça de l'Ajuntament. És molt fort, això, eh? El drac. A quin Més- poble? No, el va a Banyoles. Total, va arribar allà i estava tota la gent del poble, matem-lo, i en Mer va dir que aquest drac és vegetarià. No, va ser així, eh? Després de menjar-se Mireu. tot la llar Sí. d'infants del Sí, poble, eh? li heu anat donant nens i no servia per res, perquè aquest tio el que fa és menjar fruita caiguda dels arbres i arrels.
i el va tornar a portar al llac en un lloc on no el poguessin matar. I ara és on, efectivament, encara està. El monstre de Banyoles està allà al llac. Ja no es menja... Jubilats francesos, en tot cas. És el que pot trobar allà dins.